El divendres 5 de juny a les 8 del vespre, acompanya'ns a la gala de lliurament dels Premis Ones Mediterrània que tindrà lloc al Teatre Metropol. Els Premis Ones Mediterrània, que arriben a la seva 21a edició, reconeixeran un any més persones, projectes i col·lectius que han destacat en la conservació, la defensa, el coneixement del medi ambient i la cultura solidària. Acompanya'ns en el reconeixement a l'activista kurda Diana Nami, al fundador de Mensajeros de la Paz, el Padre Ángel, al periodista guanyador d'un premi Emmy Internacional, Marcel Metelsifen, i al biòleg marí Manu Sanfèlix, a més de la resta de guardonats. L'entrada és gratuïta, però cal una invitació que podeu aconseguir posant-vos en contacte amb Mare Terra Fundació Mediterrània. Les places són limitades. El divendres 5 de juny, acompanya'ns a la gala dels Premis Ones.